Institucions, partits i entitats han fet avui la tradicional ofrena floral al monument de Rafael Casanova a Barcelona amb motiu de la diada del dia 11 de setembre. Enguany, però, ha estat en un format molt més reduït per molt de les mesures sanitàries. Aquesta vegada hi ha hagut delegacions reduïdes per dipositar les corones de flors al peu del monument, com veus, i a l'entorn del monument també hi ha hagut un control molt més estricte d'accés. Tampoc no hi ha assistit la Guàrdia d'Honor dels Mossos d'Esquadra. L'acte institucional està celebrat també sense públic a l'interior del Palau de la Generalitat. Venen mesos difícils per una pandèmia que estem travessant, que també implica una greu crisi social i econòmica, i per això cal que tots nosaltres donem el millor de nosaltres mateixos. Avui de nou en aquesta diada ens conjurem perquè sigui l'última amb presos i exiliats, i ens conjurem per trobar una solució democràtica, política, al conflicte polític. Cal una resposta política al que és un conflicte polític i que aquesta resposta no pot seguir passant per la repressió i per la judicialització de la política. En el seu missatge institucional, amb motiu d'aquesta la diada, el president de la Generalitat, Quim Torra, ha instat el rei Felip VI i el president del govern a demanar disculpes per l'afusellament de l'expresident Lluís Companys i ha denunciat la repressió. Ha dit textualment que ha afirmat es viu a Espanya i que ha qualificat d'estat autoritari i venjatiu. Commemorem el 80è aniversari de l'afusellament del president Companys. I encara Espanya no ha assumit la seva responsabilitat ni ha demanat disculpes al poble de Catalunya. En aquesta diada exigeixo al govern espanyol un acte solemne en el que el cap d'estat i el cap de govern públicament demanin disculpes per la persecució, detenció i afusellament del president Companys i de tots els milers de catalans morts a l'exili